Aquesta ruta és un passeig a través del temps. Combina els indrets de la ciutat que han conservat la seva identitat tradicional amb el llegat de modernitat que va representar la celebració dels Jocs Olímpics del 1992. El punt de partida és la Masia Can Fargues, espai que dona nom al barri de la Font d'en Fargues. Inicialment era una torre romànica de defensa construïda al segle XII. Amb el temps, la casa va créixer al seu entorn i ara l'envolta un jardí romàntic magnífic. Després trobem el carrer Aigua Freda, que amb el seu safreig encara conserva l'antic aroma dels sabons que feien servir les bugaderes del barri d'Horta per rentar la roba. La plaça Eivissa i el carrer Campo Amor són dos dels llocs més emblemàtics d'Horta i aboquen el passat del barri com a municipi independent de Barcelona. La bellesa del conjunt de cases modernistes es combina harmònicament amb una innegable sensació de tranquil·litat. Un dels punts més destacables de la ruta és el barri de la Clota. L'abundor d'aigua va propiciar que fos un territori fèrtil, permetent que cada casa tingués el seu pou per poder regar els camps. El creixement urbà de la Clota ha estat molt poc intens i s'ha mantingut en un aire de semi-ruralitat, que ha fet que es convertís en un reducte idíl·lic i únic a la ciutat. La ruta segueix per la gran gerella de Martí Codolà i la Torre Jussana, fins a arribar a una de les construccions més emblemàtiques i sorprenents dels Jocs Olímpics del 1992, el grup escultòric Els Mistos, obra del reconegut escultor Claes Oldenburg i de la restauradora Ossie van Bruggen, reprodueix a gran escala un objecte tan petit i quotidià com una capsa de mistos, les remodelacions del 1992 també van permetre construir una còpia del Pavelló de la República de l'Exposició de París de 1937, que conté també una rèplica del Guernica de Pablo Picasso. Actualment, aquest centre posseix un dels fons històrics més importants a escala mundial sobre la Segona República i la Guerra Civil Espanyola.